Hola, doncs molt bon dia. Dijous 18 d'agost del 2022 i comencem amb les notícies més destacades de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. Beneïda pluja, beneïda pluja. Les pluges caigudes ahir per la vesprà han permès controlar el foc a les muntanyes diàniques, tot i que encara no està sufocat del tot i, per exemple, a Benimassot ha tornat a reactivar-se. A hores d'ara, els veïns i veïnes desallotjades estan tornant a les seues cases, excepte a la Val d'Alcalà, on encara no en poden fer-ho. Per cert, polítics en camises blanques de visita i conjugació de verbs en primera persona. I una absència que encara no ens expliquem, el de la consellera d'Agricultura i Desenvolupament Rural. Imagina que donarà una molt bona explicació. Per altra banda, Hisenda perdona la liquidació negativa de l'any 2020, el que significa sobrefinanciar totes les comunitats autònomes excepte Canàries, les Illes Balears i el País Valencià. La veritat és que res nou per ací. Un nou rement a l'esplanada en ple estiu del bipartit d'Alacant. Es veu que no han tingut temps de fer-ho abans, però tracta per altra banda d'aconseguir turistes de la Xina i el Japó. Ja no queda rastre de l'hotel d'Arenals i ja es treballa per a recuperar eixa playa. La natalitat puja a les nostres comarques, el Consell dona llum verda a una planta solar a Xixona. Per cert, hi haurà que tindre compte en les terres recentment cremades pel foc, En esports, a l'Elx ja ha entrenat Domingo Esquina, el Deportivo Alcoyano inicia el procés de venda del club a fons d'inversió, mentre que Intercity i Hèrcules continuen en partits de preparació. Són festes o es recuperen les que s'havien suspès a Dénia, el Castell de Guadalest, Llíber, la Nucia, Ràfol d'Almúnia i el Verger. Obrim el rebost mediterrani i proposem degustar polp sec amb tomaquetes de penjar que acompanyarem en un vi sec de la Marina Alta com és Vicerot, de Finca Montroig. I això és tot per avui, mireu-me, sí, tu també, passeu un gran dia.